Ciutat del coneixement per què? Doncs perquè volem caminar dins de l'economia del coneixement, donat que en el nostre terme municipal comptem amb una universitat d'excel·lència internacional com és l'Autònoma, el Sincrotró Alba, o una pila d'empreses del coneixement, un parc tecnològic del Vallès, i aquest és el nostre projecte de ciutat. I per què marca de ciutat Cerdanyola, Ciutat del Coneixement? Doncs perquè tot això ho hem d'englobar dins d'una marca, i aquesta marca, més enllà de que ens pugui generar aquestes oportunitats que necessitem perquè se segueixi consolidant aquest projecte de ciutat que tenim, també ha de servir per generar un sentiment de pertinença, un sentiment d'orgull a tota la ciutadania cerdanyola. I nosaltres pensem que a Cerdanyola tenim moltíssimes possibilitats per esdevenir precisament això, la ciutat del coneixement. Tenim en el nostre terme municipal a la Universitat Autònoma, que és un campus d'excel·lència internacional, tenim el Sincrotró Alba, que és un gran parc d'investigació científica, tenim el Parc Tecnològic del Vallès i tenim com a ciutat tota l'activitat i tot el dinamisme que es pot esperar d'una ciutat com és al costat d'una capital, Barcelona. En principi, en la història aquesta antiga, en què es veia estrany tenir el Parc Tecnològic del Vallès, tenir el Parc de l'Alba, tenia l'Autònoma dintre d'una mateixa ciutat, que el que tindries que fer és marcar aquest tipus d'economia basada en el coneixement d'un alt valor afegit que atrau gent d'altres territoris, i nosaltres treballem d'una forma coordinada, això ho tinc clar, és un pol d'atracció conjunt i que a més això permet interrelacionar diferents activitats conjuntes que permeten amb aquesta massa aconseguir arribar a molt més lluny. L'Autònoma, encara que sigui la Universitat Autònoma de Barcelona, és la Universitat Autònoma al Vallès, a la ciutat de Cerdanyola, i jo crec que tenim que ser uns motors molt importants, tenim que ser el motor important de canvi a nivell de tota la comarca. I clar, si parlem de la ciutat de Cerdanyola, és la nostra ciutat i tindríem que tenir molta més fluïdesa. De fet, ara mateix tenim diversos projectes en col·laboració amb l'Ajuntament, amb altres ajuntaments, intentant, doncs ara crec que tenim un de residu zero, diferents interaccions, i crec que tenim camí per recórrer i per avançar, per convertir l'Autònoma en un punt de referència per als cerdanyolencs, i no sol, que també és molt agradable, que els diumenges veure gent de la ciutat passejant pel campus, per la qual jo em sento molt, molt content. Que coneixement de Cerdanyola hi ha hagut des de fa molts anys. Ara, el fet que Cerdanyola vulgui aprofitar d'això que té, doncs per nosaltres està molt bé. I sobretot perquè això pot ajudar a treure més empreses, a treure més centres de coneixement, a treure gent internacional que vulgui venir aquí a Catalunya, no? Som un centre, un lloc on poden venir fàcilment. Llavors, bueno, doncs tot això a la universitat també li ajuda. I fa unió, la universitat amb Cerdanyola, no? Fem unió. Jo crec que Cerdanyola és el que ha de treure profit. Tot això li dona estabilitat a la ciutat, li dona qualitat. I jo crec que des d'aquest punt de vista és bo per ells i és bo per nosaltres. Abans eren com una entitat més aïllada de l'àrea de recerca de la universitat, i ara estem molt connectats. Abans estava potser més centrat en la incubadora i en la interacció directa amb l'empresa, i ara ho hem ampliat i fem tota aquesta part més també d'emprenedories, d'intentar ensenyar no només als estudiants de la universitat, sinó també a gent de l'entorn que vulgui. Fem programes perquè la gent que vulgui ser emprenedora tingui una sèrie d'ítems que pugui desenvolupar, i com li ensenyem una mica el camí per veure si la idea que té pot ser bona o pot ser dolenta, i després, si decideix fer alguna empresa, doncs li donem suport. I a part d'això, després doncs l'ajudem a veure, doncs la portem a l'entorn, a alguns programes que hi ha d'acceleració, a premis, perquè aquestes empreses puguin intentar desenvolupar-se. El ciclotrón ALBA es un instrumento para avanzar en el conocimiento de la materia, dicho en pocas palabras. La palabra ciclotrón se refiere a un acelerador de partículas, y tenemos un gran acelerador de partículas, de electrones, que van prácticamente a la velocidad de la luz, pero lo importante es que estos electrones producen una luz, la luz de sincrotrón, que es una luz que ilumina la materia y que nos da la posibilidad de estudiar las propiedades, las características. Y cuando hablo de materia, hablo de infinidad de aplicaciones. Y por lo tanto, lo importante es como si fuera un gran microscopio, mucho más complejo de un microscopio, mucho más potente, con muchísimas
capacidades de extraer información para avanzar en los campos de la energía, de la tecnología de IT, de la salud, de la biología, y por lo tanto es un instrumento público, es un instrumento de todos, somos un instrumento que está ahí para resolver los retos de ahora, los retos del futuro, y es importante que estemos preparados para ello, y es por esto que el sincrotrón es una, realmente una riqueza que tiene Cerdanyola, Barcelona, Cataluña, España, Europa y el mundo para poder ayudar a la sociedad. Crec que és bo destacar que el mateix nom porta dos conceptes. Parc Tecnològic del Vallès, com a tal, és un polígon industrial on hi ha unes 137 empreses ubicades, cadascuna amb la seva parcel·la, i Parc Tecnològic del Vallès S.A., que som nosaltres com a empresa que actuem dins d'aquest Parc Tecnològic Global. Dins del Parc Tecnològic Global hi ha, les empreses estan una al costat de l'altra, una sobre l'altra, etc., però sense una tanca física que es vegi, i totes coparticipen bastant de l'I+D. Són empreses d'I+D, empreses punteres, empreses de tecnologia, algunes d'elles més petites, algunes més grans, algunes molt conegudes, com poden ser Dentite, com pot ser Lacer, com pot ser Eurecat, que és el sistema de laboratoris i de tecnologia de la Generalitat, Adam, GMA, vull dir que hi ha un seguit, R-Sistemes, Vega, un seguit d'empreses tecnològiques punta que estan ubicades aquí, algunes d'elles fa molt de temps. I per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que val la pena significar que aquest Parc Tecnològic va començar amb aquesta idea, segueix amb aquesta idea i està pràcticament ple, només queda una parcel·la per omplir, i per tant, des d'aquest punt de vista, una satisfacció estar aquí. Aquesta marca Ciutat ha nascut amb la participació activa i liderada de l'Ajuntament, però a partir d'aquí tothom se l'ha de fer seva. Totes les entitats públiques i privades que conformen Cerdanyola, evidentment amb els principals actors que acabem de definir, el sincrotró, la universitat, el parc tecnològic, però qualsevol ciutadà i ciutadana se l'ha de fer pròpia. I aquí és el més important i és el que més estem treballant. Però és veritat que únicament hem fet el principi. Hem generat la marca de ciutat, l'hem donat a conèixer, les persones de Cerdanyola saben que existeix, fora de Cerdanyola creiem que també ha arribat, però això únicament és el principi. A partir d'aquí es tracta de posar en valor veritablement totes les potencialitats i d'aconseguir-ne més. Aconseguir que la universitat pugui créixer, que el desenvolupament del Parc de l'Alba pugui esdevenir veritablement un atractiu per noves empreses i noves instal·lacions científiques, i que Cerdanyola en el seu conjunt doncs, continuï guanyant aquesta activitat econòmica i aquest dinamisme i la possibilitat de que qualsevol entitat pública o privada doncs, es pugui instal·lar a la nostra ciutat. És un valor afegit, és a dir, són agents que sincrotrons al sud d'Europa només hi ha aquest. Parc tecnològics tenim repartits pel país, però pel que fa a la comarca doncs és dels més importants. Universitats com l'Autònoma no hi ha gaires al país. Per tant, aquests agents estratègics, juntament amb el teixit empresarial de la ciutat, juntament amb altres sectors de la ciutat, hem coincidit en aquest camí. També d'aquesta manera feia molts anys que no hi havia una coincidència tan total entre tots aquests agents estratègics, tenint en compte també tot el tema mediambiental, perquè som municipi dins d'un parc natural, per tant, dins del nostre municipi i una part molt important hi ha parc natural. Per tant, hi ha tota una sèrie de valors que ens fan ser aquest punt d'afegit. Aquesta és la nostra marca, és la marca que volem potenciar, sobretot no només que la lideri el govern, sinó que la faci seva també tota la ciutadania i tots aquests agents estratègics que, com et deia, anem de la mà, i crec que és una de les coses més importants, que entre totes i tots anem de la mà per seguir caminant en aquest sentit. És una oportunitat de ciutat, però sobretot de país, per tot el que representa.